Aquesta és la primera visita del síndic de Greuges a Cardedeu després de la signatura del conveni entre l'Ajuntament de la nostra vila i el síndic. Aquesta és la primera vegada que fem un desplaçament per rebre presencialment a les persones que se'ns vulguin adreçar en aplicació del conveni signat amb l'Ajuntament. En posterioritat en vindran d'altres. 33 persones s'han animat a fer les seves queixes i les seves propostes als assessors del síndic. La majoria de visites ja estaven programades, molt poques van ser espontànies. Alguns dels queixors tractaven temes particulars, però d'altres exposaven temes d'interès més general. Jo destacaria que hi ha alguns temes de matèria d'urbanisme, algun també de tributari, i d'altres, la immensa majoria, relacionats amb altres administracions diferents de l'Ajuntament de Cardedeu. Inclús hem rebut alguna queixa d'algun altre municipi de la comarca, i aquests altres tenen a veure amb ajuts, tenen a veure amb subvencions de naturalesa autonòmica i, per tant, molt vinculades a el que seria una situació econòmica com la que tenim en aquest moment. El síndic farà més visites al nostre poble perquè els cardedeuencs segueixin tenint el dret a queixar-se. Per fer-ho, no cal esperar la propera visita. Bé, hi ha un sistema que funciona a través de correu ordinari, enviant la documentació a la nostra adreça del Passeig Lluís Companys 7 de Barcelona, o bé per correu electrònic, síndic@síndic.cat, o bé un telèfon gratuït, que és el 900-124-124, o bé directament entrant a través de la nostra pàgina web, que és www.síndic.cat. Sí, vam fer amb aquest advocat.